I parlem d'un altre espai històric, en aquest cas Romà, l'amfiteatre de Tarragona. Aquest matí l'Ajuntament de la ciutat ha hagut de tancar provisionalment l'accés a l'arena de l'amfiteatre a causa de les esquerdes que s'han trobat al mur posterior de la grada afegida al 1979. Ara els tècnics hauran d'avaluar la seguretat de la zona i, mentrestant, l'entrada a l'amfiteatre serà gratuïta. Es podrà seguir visitant, ja que es tracta només d'un tancament parcial a la zona de l'arena.